Context Obert és un projecte d'investigació activa amb la voluntat de generar un espai de debat, de treball, per tractar i per, diguem-ne, compartir opinions, conclusions i debats sobre el context de l'art del Camp de Tarragona i del territori. Doncs a Context Obert el que es fa són un conjunt de trobades on ens trobem des de públic a professionals per parlar sobre el context de l'art del territori. I a més d'aquestes trobades també es fan unes entrevistes. A partir de tot això es fa una relatoria visual que s'anirà compartint online i també a través d'altres formats. Context Obert, de fet, és una col·laboració entre Parlem Contemporani del Convent de les Arts i Mèdul. I és un projecte itinerant. Comença aquí al Mèdul, després passarà per Alcover, després estarà a Reus i després tornarà a Alcover. O sigui, és un projecte que es va movent pel territori.